Avui destaquem que una trentena d'activistes de la... Avui destaquem que el sorteig de la Grossa de Nadal... O la Lleida. Avui destaquem la veu d'una ciutadana... Cal dir que algunes ciutats, com Berlín, Brussel·les i... Avui destaquem que un equip d'investigadors de l'Institut Català... Per tal de fer una crida a l'anomenada la vaga de totes, en rebre un avís d'un petit incendi que afectava les cadires... Durant el decurs de l'acte, el paen cap Àngel Ros ha anunciat que la ciutat col·locarà... Res més, recordeu que podeu estar informats de tota l'actualitat de Lleida seguint-nos a Facebook, Twitter i Instagram. Gràcies per la vostra atenció. Ens retrobem properament.